La menopausa és un símptoma de l'agotament folicular dels ovaris. No? Quan fa un any que la dona no té la regla, llavors se diu que la seva menopausa va ser a tal edat. Pues la menopausa és la parada de les menstruacions. Això afecta en que a nivell hormonal hi ha una baixada de les secrecions d'hormones femenines i això fa que hi hagi una sèrie de canvis a nivell sistèmic, diguéssim. La menopausa es considera normal entre els 45 i els 55 anys, però bueno, hi ha dones que abans dels 45 també la tenen i hi ha dones que a partir dels 55 també la tenen. Abans de la parada completa de la menopausa solen haver una sèrie d'alteracions a nivell menstrual, no? Igual que en les primeres regles. Pot ser que els primers cicles siguin més curts o més llargs o d'intensitat més intensitat o de menys intensitat. En les últimes regles passa una mica el mateix, no? De fet, moltes vegades les dones t'aterrissen a la consulta preguntant-te per aquestes molèsties a nivell de la regla a conseqüència de que estan entrant en aquesta etapa. Llavors, una miqueta les tranquil·litzem i els expliquem a nivell de fisiologia pues, en què consisteix el climateri, la menopausa i tot això, per a que si elles realment aquests canvis els viuen bé, no ho consideren una patologia i entenguin que forma part d'un procés més de lo que és pues, bueno, la vida, bàsicament, la vida reproductiva d'una dona. Es comença d'una manera i s'acaba d'una altra. I després també altres símptomes que elles solen explicar, pues, inicialment solen haver moltes dones que comencen a tenir sequedat a nivell urogenital, i això es tradueix també moltes vegades en molèsties o dolor o disconfort durant les relacions sexuals. També moltes expliquen problemes de sufocacions o símptomes vasomotors, que són aquells atacs de calor sobtats que normalment se concentren a nivell de la part alta del tòrax, cap i tal. I clar, quan això es produeix per la nit, el que fa és trencar la seguida del son. Això són dones que llavors tenen problemes d'insomni i que al dia següent, pues, òbviament, anímicament estan bastant alterades, perquè quan és una nit i una altra i una altra i una altra, doncs anímicament també estan de més mal humor. Llavors, tot i que molts d'aquests canvis no tenen relació directa en la baixada d'hormones femenines, com tot és són efectes sistèmics i multifactorials, s'associen en aquesta etapa per això.